Amb la voluntat de treure empreses perquè s'instal·lin a Ascó, el passat 2 d'agost el ple extraordinari va aprovar per unanimitat el projecte d'urbanització de part del polígon. L'obra estarà dividida en dues parts, una on es construiran 6 naus de diferents mides i una altra on es faran les adaptacions necessàries per a la futura construcció de naus. Bé, aquí són 8.000, aproximadament 8.000 metres quadrats que fem una urbanitzem. El que es donarà són els serveis típics que són d'aigua i electricitat, després fa la pavimentació, també es fa un vial d'accés auxiliar que passarà per la part de darrere tocant a la via del tren i també s'allarga el que és l'escollera de la via per adaptar-la una mica a lo que serà la urbanització. A banda de l'ampliació del polígon, també es faran les adequacions necessàries per a la construcció d'un camí que connectarà la depuradora municipal amb el carrer Mirador. Aquest camí estaria situat entre les parcel·les del polígon i les vies del tren. La millora permetrà que empreses i entitats s'estableixin a l'urbanització situada entre l'avinguda de la Central, la depuradora d'aigües, la via del tren i el carrer Mirador. L'operació es durà a terme majoritàriament mitjançant finançament extern. Bé, el que és la fase de la urbanització són uns 498.000 euros aproximadament amb l'IVA inclòs i el cost de les naus puja a uns 2.078.000 euros aproximadament, també amb l'IVA inclòs, i majoritàriament estaran finançades amb els fons nuclears i amb el fons d'Enresa. A més, les naus que s'instal·laran incorporaran un conjunt de plaques fotovoltaiques, una mesura amb la que es pretén fer un polígon industrial més sostenible.